1 d'abril de 1908. Els diaris de Terrassa publiquen una notícia insòlita que, en un primer moment, semblava una innocentada. Però no ho era. Aquell dia, un vehicle revolucionari va arribar a la ciutat, el tren Renard. A principis del segle XX, Terrassa era una ciutat industrial en plena expansió. Les comunicacions amb Barcelona es feien principalment amb el tren del nord, però moltes poblacions encara depenien de diligències i tartanes per al transport. Era una època de canvis tecnològics i innovacions que prometien revolucionar el transport. Charles Renard, enginyer i inventor francès, havia creat quelcom extraordinari, un tren que podia circular per carreteres. El seu sistema consistia en un comboi articulat de 3 o 4 cotxes, impulsat per un locomòbil amb motor de gasolina de 75 cavalls de potència. La innovació clau era que la màquina no arrastrava els vagons, sinó que transmetia la potència a cada un d'ells mitjançant un eix de propulsió contínua. Al matí de l'1 d'abril, el tren Renard va sortir de Barcelona a les 8 en punt. Circulant a una velocitat de 12 km per hora, va passar per Sant Cugat del Vallès i Rubí, arribant a Terrassa a 2:15 del migdia. A les 4 carreteres l'esperaven l'alcalde Joan Bellurrat Prat i diverses autoritats locals. El comboi va enfilar al carrer de Topeta, ple de sotracs que tapaven fins les llànties de les rodes, entre les aclamacions del veïnat. La multitud es va congregar al passeig per contemplar aquesta meravella tecnològica. Mentre els encuriosits ciutadans contemplaven el vehicle, els promotors i el conductor van ser convidats a un àpat a l'Hotel Peninsular. A les 3 de la tarda, el comboi va efectuar maniobres que van despertar l'admiració dels presents, dirigint-se després cap a Castellar i Caldes de Montbui, on van passar la nit abans de continuar la seva ruta per altres poblacions de la província. La premsa terrassanca va analitzar críticament aquesta innovació, considerant que la velocitat màxima del tren Renard era de 24 km per hora, un trajecte entre Barcelona i Terrassa tardaria gairebé 2 hores, sense comptar les parades. Els periodistes qüestionaven si aquest transport podia competir amb el tren convencional o si seria viable per a les necessitats de la població. Paral·lelament, la premsa seguia amb atenció els projectes d'un tramvia elèctric que prolongaria el de Sarrià fins a Terrassa. El 29 d'octubre de 1908, l'Ajuntament va aprovar l'exposició pública del projecte de la Sal Tibidabo, un tramvia que pujaria pel carrer Pare Font, Sant Francesc, Rutlla, Església fins a fer parada a la plaça Major. Però aquest projecte tampoc es va materialitzar, i no seria fins al 1919 que arribaria finalment el tren de Sarrià a la Rambla d'Ègara. El tren Renard va ser una solució innovadora però efímera. La seva visita a Terrassa va quedar com un episodi curiós i gairebé oblidat de la història local. Aquest petit esdeveniment ens recorda que la història està plena d'experiments, d'intents i d'innovacions que, tot i no tenir continuïtat, formen part del teixit històric d'una ciutat, sempre oberta al progrés i a la modernitat. Fonts històriques consultades. A la comarca del Vallès, 28 de març i 1 d'abril 1908. Sembra, 2 d'abril de 1908. Revista Agara, 4 d'abril de 1908. Vindustria e Invenciones, 25 d'abril de 1908. Blog del Joaquim Verdaguer. Blog del Rafael Arrostegui. Investigació i guió, Rafael Arrostegui. En aquest viatge per la història de Terrassa vull fer una pausa per recordar una persona que ha deixat una empremta inesborrable en el nostre camí, en Joaquim Verdaguer.
La seva passió per la ciutat, el seu esperit curiós i la manera com compartia el coneixement eren inspiració i llum per a totes les persones que vam tenir la sort de creuar-nos amb ell. Amb aquests petits vídeos d'històries de Terrassa, vull rendir homenatge a l'amic absent, a qui sempre portaré el pensament i el cor, el Joaquim. La teva memòria m'acompanya i m'anima a continuar descobrint i estimant Terrassa. A tu, Joaquim Verdaguer, amb agraïment etern i estima profunda.